Tot procés d'independència en una situació democràtica requereix dues coses, és el que s'ha fet arreu d'Europa, del món, en situacions democràtiques, encara que siguin de baixa qualitat com l'espanyola. Per una banda, una mobilització popular, per una banda, una gent que s'organitza, que es mobilitza, que extén el criteri, la idea, el projecte, les raons, els arguments pels quals cal la independència i pels quals només la independència serveix als interessos d'aquell poble, d'aquella nació, i per l'altra el fet de control de les institucions d'autonomia, regionals, autogovern, com vulguem anomenar-les, a efectes de fer-ne una decisió, que com a tal és una decisió política, de declaració d'independència, bé sigui per via parlamentària, bé sigui per via de referèndum. Per tant, evidentment, benvinguda absolutament aquesta iniciativa. Jo, de fet, vam començar a parlar, recordo que era la primavera del 2009, al principi vaig seguir amb l'assemblea, però immediatament, a l'agost del 2009, és quan es va produir a Arenys de Munt, si recordeu, aquell auto judicial que suspenia l'acord de l'Ajuntament, que no era de convocar una consulta, sinó que era exclusivament un acord que el que deia era que l'Ajuntament donava suport i seria una sala municipal a instàncies de l'advocada de l'Estat, Pilar Fernández Bozal, ara consellera de la Generalitat de Catalunya, i que després, a més, aquest auto ha estat confirmat per l'Audiència de Barcelona. Llavors, de cara a organitzar-ho, de cara a que jurídicament pogués fer-se i no pogués impedir-se la consulta a Arenys de Munt, és quan vam adoptar la via de no implicació d'una institució pública, concretament l'Ajuntament, a efectes d'impedir, a efectes d'evitar que quedés bloquejada per part del manament judicial i, en conseqüència, que no es pogués celebrar, etc. D'això, un cop ens vam sortir, ja hi havia una escletxa clara, que era aquesta, que es va de fer-ho sense intervenció de les administracions públiques. A partir d'aquí es va començar a l'arreu de Catalunya i llavors és quan ja van ser les diverses onades que s'han fet de consultes, culminant en la de Barcelona durant l'any 2010 i el part del 2011. Ara bé, jo en aquesta matèria sí que voldria dir les coses clares, i les coses clares vol dir que si aquí el que es vol, i estem absolutament d'acord, personalment, com en nom de Solidaritat Catalana per la Independència, per fer-ho, per part de les administracions, bé sigui el Parlament, la Generalitat, bé sigui municipal, per part dels ajuntaments, per això fa falta que hi hagi un marc legal que ho permeti, perquè si no, el que hi haurà serà un manament judicial impedit, com va passar inicialment a Arenys de Munt. I en aquest sentit, clar, aquí hi ha dues maneres de fer-ho. Una, un referèndum, l'altra, una consulta popular. El referèndum està bloquejat. El referèndum, el Tribunal Constitucional ho va bloquejar, per una banda, tant en la sentència de l'Estatut com en una sentència respecte al País Basc, quan l'Endacari Barreig, el Parlament Basc, van intentar convocar una consulta popular, dient que era un referèndum, i ara, a més, la llei catalana de referèndums, de consultes populars referendàries, que es va aprovar a la legislatura anterior, està en el Tribunal Constitucional, i el Tribunal Constitucional torna a dir el mateix, que la competència és exclusiva de l'Estat i que les comunitats autònomes no poden convocar referèndums ni poden fer cap mena d'actuació respecte a referèndums. L'altra possibilitat, que era la de promoure un referèndum per iniciativa popular, cosa que encara no es pot impedir per part d'un jutge o per part de l'aplicació de la legislació, cosa que està en la legislació vigent, i que llavors permet la recollida de signatures, cosa que demostra quin és el suport que té, aquesta la va bloquejar el Parlament de Catalunya en la legislatura anterior per unanimitat. Per la mesa del Parlament, els partits que llavors hi eren en la mesa del Parlament, que eren Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa Catalunya Verds, el Partit Popular i el Partit Socialista, per unanimitat no van permetre, entenent que no podia ser una iniciativa popular. Això ho van inventar, perquè la llei d'això no diu res, ni la llei espanyola ni la llei catalana. A partir d'aquí hi ha una altra possibilitat, que és la que ara la Generalitat comença a encetar, que és la consulta popular. Em preguntareu quina diferència hi ha entre una cosa i l'altra. A efectes pràctics, cap, perquè ni el referèndum ni la consulta popular són vinculants. En la normativa legal existent, constitucional espanyola. A efectes pràctics, cap. Però a efectes de poder-ho fer, hi ha una diferència substancial. I això ho ha dit el Tribunal Constitucional ja diverses vegades, que és la de dir que la consulta popular no utilitza el cens, pot utilitzar el padró. El model d'això seria la que va fer l'Ajuntament de Barcelona sobre la Diagonal l'any passat.
y que en aquesta, y literalmente, se recaba la opinión de cualquier colectivo sobre cualesquiera asuntos de interés público a través de cualesquiera procedimientos. Es decir, cualesquiera asuntos de interés público. Sobre aquesta base es pot fer, i a més, per la sentència de l'Estatut, el Tribunal Constitucional va dir referèndums, Catalunya no pot fer-los, consultes populars, definides d'aquesta manera. Recabar el parecer de cualquier colectivo sobre cualesquiera asuntos de interés público, a través de cualesquiera procedimientos. Això va permetre, per exemple, la consulta sobre la Diagonal, que ningú va impugnar i es va celebrar. Ara bé, ara, de cara a desenvolupar aquesta norma de l'Estatut, n'hi ha presentat un projecte de llei per al govern de la Generalitat actual que és més restrictiu que el Tribunal Constitucional i que impedirà poder fer això. Si l'aprovació parlamentària acaba tal com està el projecte. Per això us encoratjo a que us hi fiqueu en aquest tema, perquè a diferència del Tribunal Constitucional que diu cualesquiera asuntos de interés público, en canvi el projecte de llei aprovat pel Consell Executiu de la Generalitat i enviat al Parlament el que diu és que això ha de ser assumptes que siguin competència de la Generalitat, en el cas que sigui Catalunya, o competència municipal, en el cas que sigui municipal. Per altra banda, qui pot convocar consultes, segons aquesta llei, és exclusivament el president de la Generalitat o l'alcalde, no passa pel Parlament, no passa pel plenari municipal, és l'alcalde exclusivament. Es poden fer per iniciativa popular sempre que sigui competència municipal o competència de la Generalitat. Hi ha un nombre de signatures, això ho obviaré ara perquè són tecnicismes, no gaire alt, per altra banda, a Catalunya, si fos Catalunya serien 50.000 signatures, però tot i recollides les signatures, el president de la Generalitat es pot negar a convocar la consulta i l'alcalde es pot negar a convocar la consulta. Per tant, si això queda així, no es podrà fer cap consulta oficial per part de l'Ajuntament. Evidentment es poden fer les que ja s'han fet. Populars, informals, sense participació de les institucions, sense padró, etc. Les que ja s'han fet. Però perquè un Ajuntament pugui convocar una consulta popular sobre la independència, cal complir allò que diu el Tribunal Constitucional, que és molt més liberal i ampli que el govern de la Generalitat, que és cualesquiera asuntos de interés público. Mentre que la Generalitat, el govern actual, és que sigui competència municipal, que sigui competència de la Generalitat. I com el Parlament de la Mesa, i això hi ha hagut ja diverses resolucions de la legislatura anterior, dient que no és competència de la Generalitat, que no és competència municipal, i això també ho va dir l'Audiència de Barcelona en l'assumpte Arenys de Munt de cara a l'Ajuntament, doncs o bé la llei diu que per iniciativa popular pel president, per l'alcalde, o pel Parlament, pel plenari, això és una qüestió democràtica que d'aquesta matèria no afectaria de manera directa, poden convocar consultes populars sobre qualsevol assumptes d'interès públic, perquè si afegeixen, com afegeixen, competència de la Generalitat, competència municipal, llavors no es podrà fer. Per tant, com que això és projecte presentat, jo el que us demanaria i encoratjaria és que, evidentment, hi ha tota la tasca importantíssima que esteu fent i que continuareu fent de mobilitzacions, d'actes, de moure, explicar, de crear un clima d'opinió a Catalunya i de sumar cada vegada més gent en favor del projecte d'independència. Però si això, l'interès és culminar-ho amb referèndums municipals, amb consultes populars municipals, aquesta llei ha de ser, ha de posar els límits que posa el Tribunal Constitucional espanyol, qualesquiera assumptes d'interès públic. Perquè si posa els límits que posa el govern de la Generalitat en el seu projecte, competència de la Generalitat, competència municipal, no es podran fer. Podran fer. Ho sento, és tan clar i explícit, però en fi, aquí estem per a dir les coses com són, i no com ens agradaria que fossin, perquè és molt fàcil dir, no, és que això ho farem, doncs molt bé, cal l'instrument. I tenim l'instrument ara. Tenim l'instrument si som capaços de fer-ho i no posar-nos més límits que els que es posa el Tribunal Constitucional espanyol. Que va dir, en diverses ocasions, cualesquiera, insisteixo, cualesquiera asuntos d'interès públic. Perquè és recabar el parecer, no és prendre una decisió. Com que és recabar el parecer, doncs no hi ha límit sobre allò que es vulgui preguntar per un ajuntament o per part d'una administració autonòmica, segons el Tribunal Constitucional espanyol. Si la Generalitat vol restringir més encara als ajuntaments i a la pròpia Generalitat en aquest sentit,
Llavors tindrem una llei que servirà com a barrera per impedir que pugui haver qualsevol implicació de les administracions públiques, sigui l'autonòmica, sigui la local. Per tant, us demanaria dues coses. Continueu treballant, continueu mobilitzant-nos, continueu fent, sabeu que teniu el nostre suport, la col·laboració, l'entesa, etc. i entreu en aquest tema. Entreu en aquest tema de cara a que el Parlament de Catalunya això es pugui esmenar i, en conseqüència, que hi hagi una majoria al Parlament de Catalunya que pugui no posar al poble de Catalunya unes barreres, uns obstacles que el Tribunal Constitucional espanyol no posa. Moltes gràcies.